Ja fa dies que s'està escalfant motors per preparar la vaga general del 29M, una vaga general que respon a les reformes laborals que s'estan fent des del govern d'Espanya. Clar, tu fins ara, si entre comilles et feien desenvolupar... Jo parlo dels llocs... Inestabilitat i precarietat laboral extrema, acomiadaments fàcils i barats, indefensió absoluta davant abusos empresarials i pèrdues de lloc de treball. Són algunes de les conseqüències que, segons molts, portarà la nova reforma laboral. Per aquest motiu, l'advocada laboralista i responsable de la Secretaria Jurídica de la CGT, Blanca Ribas, va ser l'encarregada d'explicar més a fons els motius de la vaga. Habilitat i estabilitat en el món laboral no és massa. Llavors, a part és un contracte que té... Però Blanca Ribas també va estar acompanyada per Luc Luquetti, membre del sindicat Cos i Treballador Públic. Durant la xerrada, els assistents van poder intervenir per mostrar el seu desacord amb les noves reformes. Una altra cosa és que ho pateixin diferent. Estic d'acord que no pots comparar Inditex amb un taller de... Faràs vaga el dia 29 de març, de la vaga general? Sí. Per què? Perquè penso que d'alguna manera hem de demostrar que estem una mica enfadats amb com porten les coses. No ho sé, m'ho estic rumiant encara. És una cosa realment difícil de decidir. La cosa està molt, molt liada, però encara haig d'acabar de reflexionar-ho amb el coixí aquesta nit. No la faré perquè estic prejubilat. No la faré activament perquè estic prejubilat, però si la faré, deixaré de fer coses que puguin implicar que altra gent que vulgui fer vaga no la faci. Per exemple, agafar transport públic, no l'agafaré, perquè potser hi ha gent que vol fer vaga i, per exemple... Estic al paro, o sigui que sí. Estic al paro, sí. Estic a l'atur. Pues sí, perquè justament no treballaré el dia 29. I per què? Perquè justament el dia 29 de març el meu fill fa 5 anys i com a aniversari pues, ens anem fora. Estic pensionista, o sigui que sí. I per què? Per què? Home, perquè toca. Jo no la puc fer perquè ja no treballo, però entenc que la gent la vulgui fer. No. Per què? Perquè sóc autònoma i si, bueno, necessito els diners per tirar l'economia de la família. Jo no. I per què? Perquè crec que no és el moment propici per fer la vaga. A veure, no treballo, però si hi ha que una manifestació, per exemple, aquí en Cardedeu, pues sí. Más lejos no puedo porque tengo que cuidar de los nietos. Pues creo que no. ¿Por qué? Porque la vida es una tontería, tal com estan les coses ara mateix. Si fessis vaga, aniries a la manifestació? Potser sí. En cas de fer-ne, la millor solució és, ja que fas vaga, doncs, participar activament. Segurament sí. Segurament sí. No sabia que n'hi havia una. Bueno, m'ho suposava, però no sabia, no tinc informació d'això. No, jo no. Jo els follones no... A casa sí, però jo follones no... Estic d'acord, però no, jo follones no... Jo a casa. Creus que se solucionarà alguna cosa? Manifestar-se? Bueno, possiblement les mesures que s'estan prenent possiblement s'han de prendre i potser es veuen que ha hagut de prendre abans. El que passa és que lògicament, doncs, cada dia hi ha un escàndol de gent que ha posat mal calaix, de gent que ha fet servir influències, etcètera, fraus, etcètera, etcètera, i clar, això el que fa és desprestigiar la classe política i la gent de base, treballadors, gent, famílies senzilles, doncs cada dia hi ha desnonaments i tenen problemes econòmics per arribar al cap de al final de mes. Això, molta gent, hi ha altra gent que està en la corda fluixa, que els hi baixen el sou, que si treballar més pel mateix sou o per menys, que si l'empresa em paga però em paga tard, etcètera, etcètera, etcètera. Estem vivint en uns moments convulsius, evidentment. És difícil, la situació socioeconòmica és molt, molt complicada i la vaga pot pressionar una mica, però difícilment salvar els mobles. Sí, jo crec que sí, que els polítics s'adonaran una miqueta més de que estem enfadats. El poble està enfadat perquè no es fan les coses ben fetes. Es fan sense pensar en nosaltres. No. Pues perquè els poders fàctics són els poders. El gran capital és el que tenia el bacallà i difícilment els farem canviar d'opinió. Tot i que sempre és millor fer alguna cosa que no fer res, evidentment. Crec que s'ha de fer, però que el problema realment qui mana ara mateix no està a Madrid, sinó que està a Berlín, o sigui que per molt que fem vaga aquí, s'ha de fer, per això, però bueno.
No ho sé. No crec que la solucionin. No. Penso que és inútil aquesta vaga. No, jo penso que no, que això... Jo penso que no. Però bueno, si se fa la vaga, suposo que alguna cosa farem, no? Però bueno, no ho sé, és que no sé què passarà. Això de Rajoy està molt... no ho sé. Penso que no, però... Si no nos movemos, hay que moverse, porque si no... Claro, lo que van a hacer es empeorarlo más, pienso, Pues ya veis cómo está todo, si hacemos huelga, ¿qué? ¿Qué hacemos? Es que si no hacemos nada, sí que no se consigue nada. Yo creo que sí. Habría que hacerlo. Pero todos. Jubilados, no jubilados, todo el mundo. Porque todo nos afecta. El que no tenemos hijos, tenemos nietos, el que no... Y todo afecta. No creo. Tal como está la cosa, difícilmente. Jo crec que no, realment és que no. Nosaltres, com a població a nivell nacional de tot Espanya, som moltíssima gent, o sigui, milions de persones, dic, i hi ha molts pocs polítics. I sembla mentida que els polítics, que hi ha molt poca gent, tinguin molta més força que nosaltres, i això és vergonyós. Vull dir, per molta vaga general, o parlant malament, es fa una guerra i s'acaba amb tot, o si no, ells tindran sempre més força que nosaltres, vull dir... No, vull dir, hi haurà vaga, hi haurà molta gent que anirà a la vaga, però ells tenen molta més força que nosaltres, molta. No podrem. És penós dir això, però és que és la realitat.